Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio. 25 anys. La poeta i traductora Montserrat Abelló va guanyar ahir el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Explica que continua treballant i escrivint perquè ella és vital i en don fe. Montserrat Abelló, bon dia i moltes bon felicitats. Dia. No fa gaire estava aquí en aquest estudi, parlàvem de poesia, sí. I avui ens fa moltíssima il·lusió felicitar-la personalment. I a mi també sé aquí. Què tal, com va anar ahir? Doncs molt, molt emotiu, una mica atabalada, però molt emotiu. Va agradar molt. I a més, la gent, el públic, va respondre molt bé, vaig sentir ben acollida. L'han posat a la mateixa renglera que molts altres escriptors i escriptores, no gaires. No gaires. Mercè Rodoreda i Teresa Pàmies. Sí, això ja vaig dir que això no em feia sentir orgullosa, sinó que m'entristia una mica de veure doncs, que, com sempre, hi han poques dones i que crec que en falten moltes que s'ho devien mereixer, com, per exemple, la Maria Àngels Anglada, la mateixa Maria Mercè, encara que fos jove. I, de totes maneres, també vaig dir una mica que, esclar, esperar, potser ja me l'havien donat, perquè esperar tant potser m'hauria mort, no?, perquè ja tinc 90 anys. Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, que vol dir que és una escriptora, però que, a més, la llengua o la catalanitat no és qualsevol cosa per vostè. Sempre he escrit en català i sempre hem defensat el català. Això, que diguéssim, viure aquí, a Catalunya, no hi hem viscut gaire, perquè de petita vam viure a altres llocs de l'Estat, que no era aquí, perquè el meu pare era enginyer naval, després, i a casa sempre, sempre vam parlar català. Uh-huh. I diguéssim, el català doncs, ha estat l'eix. I després va estar 20 anys exiliada a Xile, no? A Xile també, sí. Em vaig sentir molt més perseguida pel català quan vaig tornar de Xile, que a Xile. Perquè a Xile, clar, lògicament, amb la gent xilena parlàvem en català. En castellà, òbviament. Però, diguéssim, hi havia un centre català molt gran i molta, bueno, es feien moltes activitats. I a més, fins i tot una noia que teníem a casa, doncs vam voler aprendre el català, i que m'ajudava i parlava, es sentia orgullosa de parlar català. Uh-huh. 90 anys, vostè mateixa ens ho ha dit fa un moment, hi ha alguna clau de continuar escrivint amb claredat a la seva edat? Home, jo crec que al contrari, pots escriure millor, no? Perquè tens molta més experiència. Aquests 90 anys per la història de Catalunya, que són els 90 anys de la seva vida, com els ha vist? On som en relació a on érem quan vostè era joveneta? Jo trobo que hauríem d'estar millor del que estem. Encara estem lluitant per coses que són òbvies. Sobretot estem lluitant pel català encara moltíssim. Perquè encara que s'ensenyi, una cosa bona és que tothom surt sabent més català que abans, però en canvi s'usa menys. I a més això es nota, Jo que vaig estar al Clínic fa, per desgràcia, fa uns 3 o 4 anys, aquesta vegada que he tornat m'ha sobtat que la gent, els catalans parlen castellà, entens? D'entrada. I jo vaig haver de lluitar tota l'estona de dir, per què em parleu en castellà? Parleu-me en català, no? És una cosa que greu aquesta. La gent s'ha d'interioritzar que no ho han de fer, això. Algunes vegades algú diu això és una certa nostàlgia de la Catalunya monolingüe que vosaltres, la gent de la seva generació, senyora Balló, va conèixer. No, jo no crec això. Això jo crec que és un defecte dels catalans. Que creiem que hem de... Per què hem d'ajudar? Els hem d'ajudar a aprendre el català, que aprendre un idioma, sigui el que sigui, beneficia. No és dolent. I fins i tot és una certa forma de concedir una carta de ciutadania, no? D'igual a igual, sí, no? Sí, sí, jo crec que és una cosa que... un fenomen que es produeix ara, que si no intentem corregir-lo, és greu. Hi va haver algú que la fes escriptora a vostè? No, no ho sé, m'hi vaig fer sola. No va tenir cap model a imitar, cap professor? No. Cap lectura? No, vaig tenir una necessitat d'escriure. Perquè jo crec que diguéssim, tots els moviments artístics són fruit d'una necessitat que tens. I aleshores cada un troba el seu medi d'expressió. I jo el vaig trobar sobretot en la poesia. Clar, jo sempre he llegit molta poesia. Quan era a Xile, doncs vaig llegir molt el Neruda,
El Neruda m'agradava força, perquè el tipus de poesia d'ell m'agradava. Després també, clar, també hi havia el Pere IV, el Joan Oliver, que eren molt amics i que li agradava el que feia. Però amb això vaig ser bastant jo. És a dir, tothom tractava d'escriure com el Carner, com el Riba, i en canvi jo, des d'entrada, ja vaig veure que no havia d'escriure així. Per això, potser també bastant influenciada per la literatura anglesa, perquè també el vers lliure allà ja sempre hi ha estat, i perquè són dos idiomes que fonèticament s'assemblen molt, el català i l'anglès. És Montserrat Abelló, de qui podríem recuperar moltes pàgines, però, per exemple, aquest plaer de viure, d'estar asseguda i contemplar com cau la tarda, tarda d'un gris lluminós ara que el dia s'allarga, i ser feliç com a Epicur amb el poc que bull al meu abast, i, en no esperar ja res d'un més enllà, no tenir por de la vida ni de la mort. Bé, això resumeix una mica el meu estat d'ànim d'ara, i per això estic com optimista. Perquè primer, doncs, sóc feliç amb el poc que tinc, que no és poc, perquè el que tinc, sobretot, són molts amics i amigues, i sobretot gent jove, que m'estima molt i que ens entenem molt bé. Perquè, per exemple, una amiga molt amiga, la Laia Noguera, que deu tenir uns 25 anys, ella sempre diu, jo sempre vaig de jove, jo de vella. Per nosaltres ens tractem com a persones, i com a persones ens entenem perfectament bé, perquè tenim idees molt més semblants que amb altres persones, no? Així és, i així està Montserrat Abelló, que en efecte, quan diu que està contenta amb el que té, intuïm des de fora, això només ho pot dir ella, però intuïm des de fora que té motius per afirmar-ho, ni que sigui perquè des d'ahir va rebre un merescut reconeixement que ha de fer feliç qualsevol. Moltíssimes sí. Felicitats. Gràcies. I bon dia. Bon dia. Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio. 25 anys.